Bon dia, famílies! Avui parlarem dels beneficis de la lectura. Llegir és una activitat recomanable i profitosa pels nens. A banda d'entretenir, els llibres aporten nombrosos beneficis. Reducció de l'estrès, millora del son, foment de les habilitats socials i augment dels coneixements. Llegir és, sens dubte, una activitat beneficiosa, però s'ha de realitzar tenint en compte algunes recomanacions. Hem d'adoptar una postura i una distància adequada. Esquena recta i distància de 35 a 40 centímetres del paper. Fer pauses de 5 minuts cada mitja hora i parpellejar per descansar la vista. I si es llegeix abans d'anar a dormir, preferentment fer un paper, ja que l'ús de dispositius electrònics interfereixen en la son. S'ha demostrat que és una activitat ideal per al desenvolupament cognitiu dels nens i nenes. Millora les habilitats lingüístiques, promou l'ortografia i construcció gramatical. Enriqueix el vocabulari i incrementa les competències comunicatives. També esdevé una eina valuosa per a la identificació i la gestió de les emocions i per a l'educació en valors. Per ajudar a entrar al món literari es poden seguir aquestes pautes. Si no saben llegir, llegir amb ells. Triar llibres adequats per l'edat. Dedicar una estona al dia a llegir. Llegir en veu alta, visitar la biblioteca, organitzar sessions de lectura en família i predicar amb l'exemple, ja que si veuen que els pares llegeixen, ells també adquiriran aquest hàbit. Llegir és, doncs, un hàbit saludable que convé integrar en la vida diària des de la infància. Moltes gràcies per escoltar-nos i animeu-vos a llegir!